Aquí sota tenim documents històrics de la República, de la Guerra Civil, del franquisme. Això és un obús de la Guerra Civil. Els majoristes tenien aquestes fitxes de coure dels anys 20 fins als anys 60, monedes del segle XX de tot el món, ordenades també per règims diferents, fitxes de transport d'Estats Units. I aquí tenim alguns envasos de galàctics catalans. Aquí tenim el primer envàs de Danone, d'abans de la guerra. Aquí tenim la meva col·lecció de càmeres de cinema i ara estem en la secció del petit museu dedicada al món del nen. No? Cap al món dels insectes. És una altra de les coses a les que m'he dedicat molts anys. Babellona que surt al silenci dels anyells. Déu-n'hi-do quantes coses que tens, Jordi. Jo vull que m'expliquis aquestes que ens has portat aquí, que n'hi ha de molt originals com aquesta molt moneda. Molt ràpidament. Mira, això és una fitxa de prostíbul. Això, sí, he sentit alguna vegada l'expressió aquesta de fer xapes. Sí. Doncs això és una xapa o una fitxa de prostíbul, que és el que es pagava a la prostituta. No se la pagava amb diners, sinó que prèviament s'havia comprat. Això una mica una cosa semblant al que passa als casinos, no? Que no pagues amb diners de curs legal, sinó amb uns vales, amb unes fitxes. O sigui, que era com anar a la fira, no? Una mica, una pagades mica i... Molt bé. Aquí, no sé, he portat doncs, la primera ampolla de Trinaganjus. La primera ampolla. La primera ampolla, que era encara del doctor Trigo, que té aquesta forma de les tres taronges, que... Bueno, com que... Té una forma una mica de... Sí, de fet, popularment es coneixia com el Tricojones. El Tricojones. Sí, Trinaranjus Tricojones. No se m'acudeix pensar per què. Molt bé. Aquí he portat la quadriga de Ben-Hur, de Reamsa, quan es va fer la pel·lícula, doncs, les joguines aquestes de plàstic que hi havia als anys 60. Aquí la primera càmera que hi va haver-hi de format domèstic de 8 mil·límetres, la primera càmera americana. Aquesta és, l'anècdota és molt, molt curiosa i molt ràpida. A mi me la van oferir per 40.000 pessetes i la vaig comprar per $1.95. $1.95. Sí. Gràcies. S'ha de saber dir que no. Gràcies quan t'ofereixen una cosa. A la xarxa d'internet, suposo. Exactament. Perquè els col·leccionistes, a través de la xarxa, suposo que ara compreu moltes coses, no? Sí. Per tot el món. Ha modificat completament el concepte de col·leccionar i ha obert, ha mundialitzat, diguéssim, el tema de les col·leccions. I avui en dia, doncs, des de casa, fent clic-clic, compres una cosa a l'altra punta del món. Per tu és un gran plaer. Suposo que per tots tres és un gran plaer, no? És a dir, sí, gent que té, doncs, fer esport o fer altres coses, per tu és un plaer col·leccionar. Ha de ser un plaer. No pot ser un negoci, no pot ser un patiment, no pot ser un vici, no pot ser una manera d'arruïnar-se ni de divorciar-se, sinó que ha de ser un plaer. Si no, malament. Anem a parlar amb la següent persona, que cal anunciar que el Jordi està preparant un programa per TV3, un programa de col·leccionistes. Tots els amants de col·leccionistes, l'any que ve, em sembla, doncs, que tindran un programa en el qual es podran expressar, no? Perquè esperem. A Catalunya n'hi ha molts i molts. Esperem que sí. Gràcies.